Des que vam entrar a governar, gestionem els comptes municipals amb rigor, amb seriositat i amb responsabilitat. Gandia està creixent econòmicament. Tots els indicadors econòmics són millors. Més ocupació, menys atur i també menys deute. A Gandia hi ha 1.712 persones treballant més que fa 2 anys, és un 8% més. Baixa l'atur en la ciutat de Gandia en desembre un 1,3%, és el doble de la Comunitat Valenciana, on baixa el 0,74%. Es tracta de la millor dada en 18 anys d'un mes de desembre. L'evolució de l'atur en Gandia registra una tendència positiva i estable des de 2022. Cal destacar que la faena cada vegada depèn menys de l'activitat estacional. Com a exemple, cal dir que en desembre hi ha hagut menys parats que en juliol. L'atur baixa en Gandia un 14,14% en el que portem de legislatura. Són 4 punts més que la mitja de la Comunitat Valenciana. Cal remarcar que Gandia és la segona ciutat de la Comunitat Valenciana on més baixa l'atur, per davant de ciutats com Benidorm, València, Torrent o Elx. En xifres generals de l'atur de desembre, cal destacar que hem aconseguit reduir-lo en un 47% des de 2014. I pel que fa a l'atur juvenil, la baixada és d'un 61%, passant de més de 700 a 300. Sempre que hi hagi una persona en l'atur hi ha feina i tasca per fer, però són bones dades i bones notícies. I pel que fa a l'increment de la renda familiar de la ciutat, creix un 35,8%, una xifra que està per damunt també de la Comunitat Valenciana. El deute en aquests moments acabarem 2025, un 30% de reducció de deute en aquests 10 anys. El repte és tindre la casa ordenada per a tindre una ciutat en ordre, que eixa millora de les finances municipals repercutisca en l'economia de la ciutat i com a conseqüència d'això l'economia familiar millore. Queda demostrat amb el balanç de 2025 que este govern té un pla econòmic per a la ciutat. Mentre jo sigui alcalde, la gestió dels comptes municipals continuarà sent eficient i honesta, amb una única vocació, que és millorar la ciutat i la qualitat de vida de les persones. No pot haver-ne una altra.